Hola a tots i a totes i benvingudes un cop més al meu canal. Jo soc l'Estel i aquest és el Vlogmas número 16. Estem aquí a casa ara amb el nostre castell i els nostres prínceps i princeses. S'ha trencat o s'ha tancat? Mira, vols que obrim la porta? L'obro. Passi, passi. Adéu. I avui és un dia important perquè avui anem a portar la carta als Reis. Bueno, als Reis no, anem a portar el Patxo Xiu-Xiu. Com li dieu al Patxo que porta les cartes, el carter reial? Com li dieu? Que es diu diferents noms depenent de la zona. Com li dius tu? Com li dius? Tu n'hi dius Xiu-Xiu? Estàs a dintre? L'Arlo està a dintre? T'estires aquí amb mi? Ai. Arlo, què demanaràs als Reis? Què vols que et portin els Reis? Vols que et portin el McQueen? El cotxe? Sí? I què més vols que et portin els Reis? Què vols? Un cotxe vols? Vols que et portin un cotxe? De quin color el vols, el cotxe? Lila. De color lila? El camió. Ah, vols un camió? Sí. De quin color? Groc. Ah, el camió groc i un cotxe lila, eh? Lila. Això vols? I què més voldràs? Què més voldràs que et portin els Reis? Que voldràs? Uns mitjons. Sí? De quin color? El lila. Uns mitjons de color lila? Sí. D'acord. Selma, què vols que et portin els Reis, tu? Què vols que et portin els Reis? Vols que et portin un camió, a tu també? Sí. Sí? Bueno, tu no vols res. Tu ets minimalista, també? Ah, no creus en el consumisme? D'acord. Sign your name down here in the corner. Make your signature. Write Arlo. A-R-L. Oh, what does it say? Arlo, good job. I Cel... Emma... Ah, Arlo i Selma. Està dient rosa, rosa. Benvinguts i benvingudes al viatge dels desitjos. Estàs preparat? Mira, Arlo, que t'explico. Mira, puc agafar. I tant. Mira, has de seguir... Hola, Àlex. Has de seguir aquest camí de color vermell. Give him the letter. Vale? I quan trobis, agafa la carta, quan trobis una bústia en forma d'estrella, has de llançar la carta. Vale, eh? Estàs preparat? Espera't, Arlo. Espera't. Aquesta noia t'avisarà. Mira, aquesta noia et dirà, ara pots passar.
Arlo, aquí dintre la carta. Aquí la carta. Aquí, a veure. Molt bé! Jo els hi portaré dels Reis. Vale, digues gràcies. La carta dels Reis. Res, adéu. Adéu, gràcies. Això, Arlo, Arlo, Arlo. Què fas? I és aquest. Molt bé, som-hi, som-hi. Doncs? No, millor no. Oh, back here, bub. This way, we gotta go up front. You ready? Adéu, adéu. Digues adéu. Patxos, adéu. Arlo, que has donat la carta als Reis. Así. Sí, què els hi has dit? Hola. Els has dit hola? Sí. Els has dit gràcies? Sí. Sí? Molt bé. Bueno, doncs ja està. Ja hem donat la carta i ha sigut molt guai perquè, bueno, estava molt ben organitzat. I hem demanat hora i així no hem hagut de fer cua i ja està. Hem entrat, hem fet una mica la ruta, hem donat la carta, hem vist tots els patges i ha sigut xulo. I ho hem fet a l'institut on jo vaig anar quan era una adolescent. I això també ha sigut molt fort, perquè no em pensava que ho veuria mai, això. El meu fill donar la carta al patge xiu-xiu, allà on jo feia educació física, la Curs Navet. I amb aquesta llum de Nadal us dic adéu i acabo el Vlogmas d'avui. Bona nit!